Hola, bon dia a tots i a totes. Us donem la benvinguda a aquesta primera sessió d'aquest programa formatiu en digitalització del comerç. Pels que no em conegueu, sóc la Marta Raurell, la cap de comerç del Consorci de Comerç, Artesania i Moda de la Generalitat de Catalunya. I com he dit, comencem aquest programa formatiu que consta de 6 mòduls de 2 sessions cadascú, un programa que ha tingut molt bona acollida, amb més de 700 persones inscrites ja en el total dels mòduls i més de 120 en aquesta primera sessió que comencem avui. Com molt bé sabeu, la transformació digital del comerç és un dels pilars de les polítiques que estem fent des del FECAM, des del Consorci, dins d'aquest Pla d'Acció 2022-2025 que hem iniciat actualment. Sabeu que dins d'aquest programa de transformació digital que tenim, aquest acompanyament a les empreses comercials en tot aquest procés de transformació digital, a part d'aquesta formació, d'aquest programa formatiu, també us oferim altres programes, com podria ser el programa de suport a la transformació digital de les empreses, que són aquesta línia de suport econòmic que podeu començar a sol·licitar a partir de les 9 del matí del dia 16 i fins al 13 de juliol. Aquest programa econòmic anirà complementat també amb el programa dels fons que rebrem i que gestionarem directament des del Consorci i que vindran des del programa Next Generation, també per la transformació digital, que aquest any tindrà un import important amb un primer paquet d'ajudes per valors de 7,5 milions, complementades a l'any vinent amb 7,5 milions més. També tenim dins d'aquest programa altres conceptes, com l'autodiagnosis TIC, el programa d'acceleració tecnològica, que aquest any ho volem enfocar sobretot a les microempreses, el catàleg d'eines, els espais de transferències de coneixement, la formació que estem fent amb ciberseguretat, perquè moltes vegades parlem de transformar-nos digitalment, però també hem de saber quins riscos podem córrer i, sobretot, aquest programa que comencem ara. Esperem que aquest programa us serveixi per millorar la competitivitat de les empreses, de les vostres empreses, i sense més preàmbuls, jo el que us voldria deixar són amb els ponents d'avui, amb l'Elsa Domena, directora d'Estratègia i Operacions a Camp Digital, i amb el David Meire, que actualment és president de Harley i que té una llarga trajectòria en el món del retail, amb càrrecs directius a empreses com Nike i Desigual. Sense més preàmbuls, si us plau, Elsa, com vulguis, i moltíssimes gràcies per participar a tu i al David en aquest programa. Bon dia, gràcies Marta, i bon dia a tothom, gràcies per participar. Us donem la benvinguda de nou a aquest programa. Començarem amb una breu introducció al que us estarem presentant el dia d'avui i durant els propers 6 mesos. Com bé sabeu, el programa formatiu per la digitalització del comerç consta de 6 mòduls. Us fem una petita introducció a la digitalització, què cal saber abans d'endinsar-se en aquest món del comerç digital. El següent mòdul parlarà sobre màrqueting digital. Hi haurà 2 sessions que parlen sobre màrqueting digital. I després, tot seguit, començarem al setembre amb el tercer mòdul que parla més de les botigues online, val? I com es poden posar en marxa. Després, el quart, com que ens agafen una època de l'any molt forta pel comerç, que aquest està encarat, el quart mòdul està encarat, a donar-vos eines i preparar-vos per aquests períodes de pics de vendes en un entorn digital i com compaginar-ho amb l'entorn físic que entenem que molta gent és la realitat. ¿Vale? Llavors, el cinquè mòdul és cap a l'octubre i reprèn el tema de l'e-commerce per maximitzar el rendiment d'aquells que tenen botiga electrònica.
I per últim, el sisè mòdul parlarà de marketplaces. Els marketplaces, que són una eina molt extensa, molt comuna, com es poden explotar aquests canals online i quina és la millor manera de fer servir els recursos per fer-ho bé. Vale? Aquesta és la visió una mica total del programa. Recordeu que us podeu registrar a les sessions que us semblin més adients per la vostra realitat. I ara us explicarem una mica més com s'estructura. Avui és el dia de... farem un webinar. El dia de digitalització és el primer webinar. Aquestes sessions són virtuals, són de formació. Duraran més o menys unes 2 hores, val? Però les hem estructurat de manera que hi haurà 90 minuts d'explicació de la ponència i després hem deixat 30 minuts a l'acabar per fer preguntes o per exposar dubtes. Això no vol dir que no pugueu fer preguntes durant les explicacions. De fet, el webinar té una funcionalitat que és de preguntes i respostes. Llavors, tothom que vulgui que tingui algun dubte pot escriure la seva pregunta tant en el chat com en l'aplicació de preguntes i respostes i nosaltres intentarem donar o solventar aquestes preguntes conforme estem fent l'explicació. Si veiem que hi ha alguna cosa que ens esteu preguntant molt i bé explicada després en el contingut del webinar, doncs potser us direm 2 minuts de paciència, que ara ho explicarem, val? Però les anirem intentant gestionar conforme van sortint. Val? De fet, us encoratgem a fer servir aquesta opció perquè així, tot i ser un webinar, ens donarà com una mica més d'interacció dintre del que és la ponència. Llavors, després dels webinars, que quedaran gravats i els podreu anar a veure o a revisar un cop hagin passat i si hi ha algun que us interessa molt però no us podeu apuntar, no patiu perquè llavors es podran anar a consultar. Posarem unes eines a la vostra disposició que són per posar en pràctica els temes que hem tractat durant el webinar. Val? Són uns exercicis que, òbviament, no, són totalment voluntaris, però que sí que us ajudaran doncs, a portar a la vostra realitat coses que s'han estat comentant i explicant durant els webinars. Val? I per últim, en aquest programa també hem contemplat unes sessions de posada en comú de cada mòdul. Cada mòdul té dos webinars, dos exercicis, i al final d'aquests dos hem obert un espai de 2 hores de caràcter totalment voluntari per posar en comú, en format fòrum, coses que hagin anat sortint, dubtes, exemples dels temes que hem tractat durant aquell mòdul. D'acord? Aquesta és una mica l'estructura del programa que us volíem explicar. I sense més preàmbul, anem directes a començar el mòdul de digitalització. Val? Com acabo d'explicar, aquest mòdul consta de 2 sessions. Avui és la primera. Val? Avui estarem parlant de com es du a terme la digitalització del comerç, però des d'un punt de vista de, abans de posar-m'hi, què haig de tenir en compte? Quines decisions haig de prendre per optimitzar millor aquestes inversions? Perquè, com tots sabem, endinsar-se en aquest món del comerç digital requereix unes certes inversions. Llavors, parlarem de l'estratègia comercial i llavors d'unes nocions bàsiques de què és el comerç digital, quines coses s'han de saber abans de posar-s'hi i, per últim, uns indicadors de negoci bàsics que s'han de tenir controlats, s'han de conèixer bé i s'ha d'entendre què signifiquen. Val? Doncs aquí... Perfecte, doncs tirem endavant. Ja coneixeu a l'Elsa, jo sóc el David, per mi... Pues és un honor, estic molt content de tenir l'oportunitat de poder parlar amb vosaltres aquest dematí i per la següent sessió. Com ha dit la Elsa, per nosaltres el nom és una ponència
però tot el que sigui interacció per nosaltres serà molt millor també. O sigui, no dubteu en utilitzar tant el chat com les preguntes. Nosaltres estem a la White i les anirem contestant, sempre també sabent que al final tindrem temps per poder tenir un diàleg més obert. Llavors, començarem. Com ha dit la Elsa, a nivell de digitalització està clar que hi ha tres blocs. Un bloc que és molt més una part més operativa d'una empresa. Hi ha una part de la digitalització que està més enfocada a la part de màrqueting i hi ha una tercera part que és la purament comercial. Com puc utilitzar les eines digitals per vendre producte de cara als consumidors. I aquesta és la part amb la qual començarem. Avui posarem un marc de referència i començarem a profunditzar entre avui per acabar també amb la propera sessió. I una cosa que us voldria dir abans de començar és, mira, jo crec que si aquesta sessió l'haguéssim fet fa 18 mesos, 24 mesos, hi hauria hagut una obsessió absoluta dient jo necessito tenir un e-commerce, jo necessito tenir una proposta digital a nivell comercial de cara als meus consumidors i de cara als meus clients. Si aquesta... Llavors, ens traspassem avui i crec que part d'aquesta obsessió s'ha matitzat d'una manera que és molt important, que és dir, i guanyant diners. Què vull dir amb això? Que crec que hi ha hagut una explosió a nivell de l'e-commerce en els últims anys. Crec que molts de nosaltres, moltes empreses petites, grans, s'han abocat a l'e-commerce i avui en dia estan realitzant un exercici de dir, escolta, però és un exercici de guanyar diners o és un exercici d'estar davant del consumidor i exercir-hi, però de quina manera exercir-hi? Llavors, jo crec que això ha sigut degut una mica a que a vegades et veus com impulsat a fer certes coses i és allò de que, ostres, tothom ho fa, tothom té una pàgina e-commerce, doncs jo també l'haig de tenir. Llavors, el que m'agradaria compartir amb vosaltres avui és la meva reflexió de per què s'ha de tenir una pàgina e-commerce, però intentar que no sigui perquè tothom em porta a tenir una pàgina e-commerce, sinó perquè forma part d'una estratègia comercial més àmplia que té en compte diferents aspectes i en els quals l'e-commerce juga un rol molt clar i definit. I aquest rol clar i definit és lícit i és normal que sigui molt diferent o que sigui diferent per cadascú dels que esteu en aquest webinar, que sigui diferent per cadascun de vosaltres. L'important és que sabeu per què, quin rol voleu que jugui i les conseqüències que això té. Llavors, a partir d'aquí és on comencem la meva presentació, que l'anirem compaginant amb la Elsa, on el que es vull fer deixar molt clar és una mica quins són els diferents patrons o els diferents eixos on podem, que ens ajuden a entendre el rol que jugarà l'e-commerce per cadascun de nosaltres. Llavors, deixeu-me que us presenti aquesta primera diapositiva on veieu que hi ha com tres blocs grans. I per mi aquests són els tres blocs grans pels quals comença tota l'estratègia comercial o les tres grans preguntes que ens hem de fer en qualsevol estratègia comercial i creu que qualsevol de vosaltres us heu de fer. En funció d'on estan els nostres clients i en funció també de les nostres capacitats financeres a nivell d'absorbir la nostra capacitat d'absorbir més o menys riscos d'una manera directa. Llavors, deixeu-me que us expliqui aquests tres primers blocs. El primer bloc, començant per l'esquerra de la presentació, veieu que posa directe i indirecte. Amb això que volem dir és que qualsevol activitat comercial nosaltres podem arribar als nostres clients a nivell d'una operació directa o a través d'una operació indirecta. Directa o indirecta fa referència a la propietat del mitjà que s'utilitza per arribar a aquests clients. En el cas d'una botiga, pot ser una botiga que nosaltres tinguem en propietat o pot ser una botiga operada o una botiga d'un tercer. Què volem dir? I això té unes implicacions molt clares a nivell de la rentabilitat és diferent,
però també és molt diferent el volum d'inversió que s'ha de fer amb CAPEX i després la variabilitat de les despeses, que és el que anomenem OPEX. Hi ha una diferència entre variable i fixa i també, òbviament, hi ha una diferència molt important sobre el control que podrem arribar a tenir sobre l'experiència que al final el client té en aquesta nostra proposta comercial. Llavors, és molt important a qualsevol xarxa, a qualsevol xarxa comercial, entendre, escolta, quina part d'aquesta xarxa nosaltres tenim la capacitat, inclús financera i de recursos humans, d'anar directe i en aquests moments ens serveix anar a una estratègia més indirecta, on serà menys intensiva a nivell de recursos, però ens pot permetre pues, arribar a un cert punt més ràpidament en el temps. Llavors, aquest és un primer eix molt clar. I això ja veureu que aplica tant per la nostra estratègia comercial a nivell físic com a la nostra estratègia comercial a nivell digital. El segon és el que nosaltres diem monomarca menys multimarca. Hi ha alguns de vosaltres aquí que esteu més en el sector de la moda, hi ha altres que esteu en uns altres sectors dels mobles, en uns altres sectors. Diu, el nostre client és un client que està més habitual o que prefereix comprar en un entorn monomarca per poder estar com absorbit per la personalitat de la marca, per la proposta de la marca o el producte que jo venc, la marca que jo venc, és una marca que conviu millor en un entorn on hi ha altres productes similars o altres marques també similars on el client prefereix fer una tria. De nou, no és blanc i negre, és trobar quina és l'estratègia adequada per cadascun de nosaltres i quin és el mix, podríem dir, que volem tenir amb cadascun d'aquests entorns, d'aquestes dues variables. Dius, quines són les implicacions en aquest sentit? Està clar que en un entorn monomarca pues, podem tenir un control sobre l'experiència que aquest client final tindrà i com es comporta la nostra marca en front d'ell total. En un entorn multimarca serà molt menys. Al mateix temps, hi ha vegades que altres marques ens poden ajudar pues, a autentificar i a posar en valor també la nostra pròpia marca. Llavors, això és algo que hem de tenir molt clar. I l'últim pilar, que òbviament és un pilar molt clau per lo que estem parlant avui, és el físic versus el digital. I el nostre, si estiguéssim parlant fa uns anys, pues, aquest hauria sigut quasi un monopilar, no? Perquè hauria sigut físic. En algunes indústries, de nou, si estiguéssim parlant fa dos anys, quasi hauria sigut monopilar perquè és digital només. Cadascun de nosaltres pues, ha d'entendre dintre dels nostres, el nostre client, pues, si abans dedicava el seu percent de la seva compra en un canal físic, quina és la realitat avui en dia? Però no només quina és la realitat avui en dia, quina és la nostra previsió, on veiem que estaran d'aquí dos anys, d'aquí tres anys i d'aquí cinc anys. Tots hem llegit llibres on deia que el 80% d'aquesta despesa de qualsevol de nosaltres com clients, el 80% seria digital. Avui en dia sembla que una mitja en molts sectors està al voltant d'un 20%, però això és diferent per cadascun de nosaltres. Llavors, creiem que en el nostre cas pot arribar a presentar un 50, un 40, un 30, un 10, un 5. De nou, el que està clar és que jo crec que per tots de nosaltres tindrà un pes i hi ha un percentatge de les compres dels nostres clients que passen en un entorn digital. Ara bé, també és cert que serà molt diferent en uns casos o uns altres. Les implicacions que això té, doncs, ho hem parlat, en la rendibilitat, el volum d'inversió és molt diferent d'un canal o un altre, però potser el que és més important en aquest sentit és que el rol i el know-how, l'expertise que hem de tenir per poder executar en un canal o un altre, la veritat és que tenen poc a veure, perquè diguem-ho així, el dia a dia és molt diferent
per la gent que treballa en un canal o treballa en un altre. Llavors, per mi aquesta és un mapa a curt termini, però a llarg termini, i és un mapa, i en aquesta sessió intentaré utilitzar poc la paraula estratègica, però crec que si en algun moment, i perquè l'important és ser tàctic i oportunista, però en algun moment crec que s'ha d'utilitzar la paraula estratègica. I aquí és el moment on crec que cadascú de nosaltres, com a marca, hem de parar, fer una reflexió i dir, escolta, en funció del coneixement que jo tinc del meu client i on jo crec que el client evolucionarà en 2 anys, 3 anys, on em vull posar en cadascun d'aquests 3 pilars. Podríem veure cadascun d'aquests 3 pilars com una línia contínua que va del 0 al 100 i dir, escolta, doncs, on haig d'estar a nivell de directe i indirecte entre el 0 i el 100, a nivell de monomarca, multimarca entre el 0 i el 100 i a nivell físic del 0 al 100. I posar en el punt en cadascuna d'aquests 3 vectors, cadascun de vosaltres acabarà fent el que és l'estratègia comercial adequada per cadascuna de les vostres marques. I a partir d'aquí, doncs, l'important, òbviament, és ser consistent i ser coherent i entendre les necessitats i els requeriments que tindrà a nivell de recursos, doncs, a l'haver escollit aquesta estratègia en concret. I ara entraré una mica més a nivell d'intentar-ho posar en un exemple. Com la Marta ha dit, jo tinc relació amb una marca que és Hurley, amb la qual cosa puc parlar d'aquesta marca, puc donar totes les dades que vulgueu, i us dono un exemple de com està posicionada aquesta marca, doncs, en l'entorn del mercat europeu i podia ser també el mercat de la península ibèrica. A nivell de directe i indirecte, doncs, Hurley té algunes botigues pròpies on nosaltres som els propietaris. Aquí, de fet, teniu la fotografia d'una botiga que està a la Barceloneta, però us podria presentar aquesta mateixa fotografia d'una botiga igual que està en el sud de França o que està a Canàries, on el consumidor entraria, tindria una experiència molt similar, però hi ha una cosa molt diferent, que és que aquestes botigues no són nostres, no perteneixen a nosaltres com a marca, sinó que tenim un soci, tenim un franquiciat que les opera, perquè, doncs, no hem tingut aquesta capacitat financera o no hem volgut assumir el risc d'haver de crear, en aquest cas, una companyia a França per portar botigues a França. Llavors, aquest és un exemple de com ens hem decidit entre estar en un entorn més directe o indirecte. El segon bloc és monomarca menys multimarca. Nosaltres som una marca, Hurley, que pensem que té una personalitat pròpia forta. Llavors, això vol dir que hem creat alguns espais monomarca on els clients només poden comprar producte Hurley. En aquest cas teniu l'exemple de la web, però al mateix temps també pensem que és una marca que ha de conviure. Som una marca de surf, podríem dir de lifestyle, d'estil de vida, doncs també creiem que és una marca que conviu bé al voltant d'altres marques que tinguin valors similars. I aquí us poso una fotografia del Corte Inglés, però això vol dir que nosaltres, doncs, estem presents en els espais de surf o en els espais de lifestyle que té el Corte Inglés per poder conviure, en aquest cas, doncs, en marques de la competència. Llavors, aquesta és la decisió que hem pres en aquest pilar. I en el tercer pilar, a nivell físic i digital, doncs, el nostre negoci al voltant del 65%, 70% passa, un 65% passa en un entorn físic i un 35% passa en un entorn digital, en alguns casos a través de Hurley.com i en alguns casos en aquest entorn digital a través de clients que tenen una proposta al multimarca que tenen una proposta al consumidor final digital. I llavors aquí de nou el que vull mostrar aquí és aquest exercici, aquesta reflexió estratègica que nosaltres hem fet en funció d'intentar entendre. I òbviament que hi ha una mica de visió aquí de on està el nostre consumidor avui en dia, com creiem que evolucionarà en els 2-3 anys i on hem d'estar
per intentar estar davant d'ells d'una manera rellevant, intentar arribar als nostres objectius de ventes, però al mateix temps sent molt conscients de les capacitats financeres que tenim i de les implicacions que té a nivell d'inversions i a nivell de manteniment a l'escollir un canal versus un altre. Perfecte. Hi ha alguna pregunta que ja està més al tanto? Vale. Pues seguim. Ara el que farem és profunditzar una mica més amb un punt, com ha dit l'Elsa al principi, és dir, vale, una vegada tenim aquesta estratègia, tenim aquesta com fulla de ruta, anem a entendre les implicacions o les necessitats de cadascuna de les diferents estratègies que nosaltres seguirem. Llavors, aquí el que farem ara és presentar un mapa final que anirem construint a poc per veure com es van omplint les diferents potencials decisions que anem prenent en voltant de les decisions que prenem en cadascun d'aquests tres vectors. El primer que hem dit era directe-indirecte. El segon que hem dit és un entorn més monomarca-multimarca. I el tercer que hem dit era l'entorn físic-digital. Llavors, aquí ara es crea un mapa amb dos entrades, diguem-ho així, per cadascuna d'aquestes tres variables. I anem a veure això, com es diu en concret i posant-li noms i cognoms, no? Llavors, comencem. Amb un entorn monomarca, amb una propietat pròpia i amb un entorn físic, diríem, això és la botiga física tradicional, com tots hem passat algun dia per alguna botiga de Zara a la Rambla Catalunya o a Portal de l'Àngel, allà hi ha una botiga física de Zara que és propietat operada directament per Zara. Això respondria a aquest exemple de, ostres, una implantació directa amb un espai monomarca i, òbviament, amb un espai físic. Si anem a aquest mateix Zara, però en comptes de Plaça Catalunya o Portaferris estem a Abu Dhabi, doncs ens trobarem amb una botiga molt similar, però que tindrà una diferència, que en aquest cas no és propietat de Zara, sinó que és operat a través d'un franquiciat. Llavors aquí és on introduïm aquest concepte del model franquícia. És un entorn monomarca, és un entorn de botiga física, però és un entorn a nivell de propietat, a nivell indirecte. Llavors, ens movem en el món digital. Existeix aquest model directe a nivell de propietat monomarca en el món digital? I tant que existeix. I és la botiga online de la pròpia marca. Us he donat un exemple. És l'exemple de Hurley.com, on és una botiga digital, on nosaltres som els propietaris i que operem directament. Però, curiosament, també en aquest món, i cada cop més, per aconseguir una escalabilitat en el temps i en l'espai ràpid, està sorgint el model de franquícia online. I us donaré un exemple. Si vosaltres resulta que veu estar en el Gran Premi de Catalunya de motociclisme i sou uns aficionats al motociclisme i dieu, ostres, vull comprar-me alguna cosa de MotoGP, us poseu a motogp.com i compreu, resulta que estareu comprant en una web on és en un entorn totalment online, és un entorn monomarca perquè només és producte MotoGP, però aquesta web no és operada per als propietaris de MotoGP, sinó que és operada per un franquiciat. I això s'utilitza en, jo diria, en tres casos normalment. Un és quan algú té una marca forta però no té la capacitat d'operar-la, llavors li dona a algú a través d'un model de franquícia l'operació. També quan vols estendre't a països on no controles l'entorn legal o d'entregues o de pagaments i hi ha companyies que a través d'aquest model de franquícia t'ho poden fer, o si no, també a vegades quan dius, ostres, hi ha gent que em poden ajudar a aconseguir el que jo necessitaria 3 o 4 anys en un període de terme molt més curt perquè jo no em puc permetre aquesta inversió inicial. Llavors, aquest model de franquícia, igual que funciona en el canal físic,
funciona en el canal digital. Llavors ens movem cap a la dreta, diu, què passa quan jo tinc una marca, diu, que no només vull que convisqui en aquest entorn monomarca, però sinó que, ostres, necessito que estigui al voltant de marques competidores perquè, doncs, m'ajuden també a posar en valor aquesta pròpia marca davant d'un consumidor, davant del client final, no? Doncs podem fer el mateix exercici. I en un entorn físic hi ha entorns, o dintre del canal físic hi ha entorns multimarques en el qual la propietat de l'operació, o l'operació, pot ser directa de la marca. I en aquest cas us dono un exemple que és molt habitual, que és els dels grans magatzems. Dius, quan nosaltres anem a un Cort Inglés, potser a Diagonal o a Plaça Catalunya o a qualsevol lloc, i anem a la planta de moda, doncs allà veiem uns espais de moltes marques de moda. Pot ser un Hugo Boss, pot ser, en aquest cas podria ser un Polo Ralph Lauren, o podrien ser també marques de l'esport, com podria ser un Nike o com podrien ser un Adidas. Aquestes operacions les porten directament les marques, amb la seva estratègia de personal, amb la seva estratègia de merchandising, amb la seva estratègia de decisió de producte i amb totes prenent les decisions en tots els elements que al final acaben configurant aquesta proposta al consumidor final. Llavors és dintre d'un entorn físic, un entorn multimarca, però que és controlat 100% per la marca. També dintre d'aquest espai físic multimarca hi ha la versió indirecta, que és la versió, diguem-ho així, podríem dir, de wholesale tradicional, on tu com a marca vens amb un client que representarà la teva marca dintre d'unes altres en el seu espai físic, i aquí deixes de tenir control sobre algunes d'aquestes decisions que es prendran sobre com es presentarà la marca, al voltant d'aquí, quina serà l'estratègia de visual merchandising, si posaran tres samarretes doblegades d'una manera determinada o una altra. Això ja és decisió de la botiga. Pues en el canal digital, la veritat és que ràpidament s'ha creat un món paral·lel, però que és molt semblant, perquè en un espai multimarca podem operar la nostra marca digitalment d'una manera directa, tenint el control del 100% de lo que passa, i això és un exemple de com s'opera als marketplaces, i us donaré un exemple. Un marketplace, en aquest cas, podria ser una proposta online com pot ser Zalando, que molts de vosaltres l'haureu sentit. Pues, dintre de Zalando, si tu vols comprar una marca com pot ser Hurley o com pot ser qualsevol altra, Hurley opera directament dintre d'un Zalando el que seria la marca Hurley i com un shopping shop dintre d'aquest marketplace. De nou, operació completament directa, control 100% de la majoria de les decisions que es van prenent en el dia a dia, des del nivell de preus, des del producte que es posa o al nivell de descomptes i promocions. I també hi ha l'altra opció, que és el multimarca online, és a dir, és un client que pot tenir botiga física i digital, o que només pot tenir botiga digital, on et compra la teva marca i després la presenta amb el seu criteri amb altres marques, doncs, del sector o altres marques de la competència. Llavors, aquí en aquest mapa, d'alguna manera, el que veieu és un punt de baixada més de la part més estratègica, posant-li de nou nom i cognoms a què representa la meva proposta en aquells punts que havien dit en el 0 a 100 en cadascun dels tres vectors. Es converteix, doncs, en una matriu de tres entrades. I d'alguna manera, amb aquests 8 blocs que estem veient aquí, podem reflectir el 100% de la nostra estratègia comercial i les implicacions que té a l'estratègia digital. I per mi l'important no és dir si un és millor que altre, és que cadascú de vosaltres conscientment sabeu on voleu estar
en cadascun d'aquests 8 o 8 caixes i les implicacions que tindrà per cadascun de vosaltres. A nivell de marca, que sobretot és sobre més control, menys control, a nivell d'inversió inicial, que és més inversió, menys inversió, i a nivell de requisits per part d'equip i òpex de manteniment del dia a dia de l'operativa. I, òbviament, com és lògicament, tot això té un impacte amb la rentabilitat. Està clar que per tenir més control hauràs de tenir menys inversió i amb menys inversió podràs tenir també una presència comercial, però hauràs de renunciar a part d'aquest control. I segons la marca, segons la vostra visió de la vostra marca i el vostre consumidor, estareu millor en un lloc o en un altre. Continuem. Pues entrem ara amb alguns detalls de com ha dit la Elsa a l'inici, com coses a tenir en compte, punts a discutir en cadascun d'aquestes 8 caixetes. Comencem amb la part més directa. Si decidim que per nosaltres aquest entorn directe de propietat, ja sigui en una botiga física com una botiga online, és importantíssim per nosaltres perquè volem un control quasi absolut sobre l'experiència que tindrà el nostre client amb la nostra marca. Aquestes són algunes de les conseqüències o les implicacions. Òbviament, tindrem un control total sobre la distribució del producte i l'experiència que tindrà el client amb el nostre producte. La possibilitat també d'explotar la capacitat omnicanal i assegurar que l'experiència del client no pateix friccions entre canals físics i digitals. I això que sembla una mica pompós, però deixeu-me que us doni un exemple de probablement una de les marques més grans del món, que és Nike. Resulta Nike fins fa 4 mesos tenia una botiga al Passeig de Gràcia que era propietat de Nike. Llavors era un model de físic de propietat directa. Si tu com a consumidor compraves alguna cosa a la web de Nike i deies, ostres, no ho vull retornar, podies anar en aquesta botiga, ho retornaves i no tenies cap problema. Et feien un abonament directament i endavant. Avui, Nike ha mogut aquesta botiga física al Passeig de Gràcia, va tancar aquella botiga, ha obert una altra i es dona la situació que no l'ha obert Nike directament, sinó que l'ha obert a través d'un franquiciat. És a dir, han decidit anar al model de botiga física, però indirecta. Si tu avui, com a consumidor, compres alguna cosa a Nike digital, compres la nova sabata del Barça, i resulta que no és la teva talla o resulta que et desenamores del Barça per lo que passi a nivell de contractuacions en les properes 2 setmanes i vas a retornar aquesta samarreta a la botiga de Nike Passeig de Gràcia, no t'acceptaran aquest retorn. Perquè et diuen, escolta, aquesta botiga sí, és de Nike, però és d'un altre propietari i com que jo es va pagar a Nike, jo no t'accepto aquest retorn. És a dir, per Nike, a canvi de, suposo que molta menor inversió, avui ha creat una fricció de cara al consumidor que abans no tenia. Si això serà un problema o no per Nike, doncs ells ho sabran i ja trobaran la solució. Però crec que és un bon exemple que exemplifica clar el fet de que, ostres, si tenim un mix entre botigues físiques i online, el fet de tenir aquest model directe a nivell de propietat facilita molt l'omnicanalitat, que avui en dia sabem que és algo important per molts consumidors. El segon punt és, com hem dit, també requereix a nivell un nivell més elevat a nivell d'inversions en generació de marca i continguts, tecnologia i equips de gestió, perquè tot ha de ser nostre i ho hem de fer tot, això amb recursos propis, per dir-ho d'alguna manera. L'experiència del consumidor pot ser molt lligada a les expectatives locals i necessita de ser relevant en cada país de venda i en aquest sentit pot implicar unes inversions elevades perquè haurem de ser capaços nosaltres mateixos, de nou, en el cas que hi hagi una expansió internacional, ser relevant en aquests països
I en el cas de la botiga online, això té unes implicacions a nivell dels diferents models de servei, d'entregues i també de pagaments. No té res a veure les expectatives d'un client alemany quan compren una web del que pot tenir un client espanyol, no només a nivell dels mitjans de pagament que utilitzen, sinó a quan estan disposats a esperar perquè els arribi el producte a casa i encara més els retorns o els ratis de devolució que es poden tenir en un país com Espanya versus en un país com Alemanya. Continuem i ens movem amb un model més indirecte, que és el model que hem dit de franquícia, que existeix, doncs, la franquícia física de tota la vida, que potser no tots estem molt més familiaritzats, com el model que hem estat parlant de franquícia online, que probablement sigui de totes les caixes la que més ràpidament ha crescut en aquests últims 2-3 anys i podríem dir que hi ha hagut una expansió volataire, és aquest model de franquícia online per les avantatges que té a nivell de flexibilitat i de rapidesa. No? Els models de franquícia, doncs, com hem dit, permeteixen accionar models monomarca minimitzant aquestes inversions i el risc d'estoc perquè al final li passes, doncs, en aquest sentit, el franquiciat, que és el teu soci, possibilita aquesta expansió geogràfica mantenint la rellevància local, perquè precisament aquest soci local aporta aquest know-how, aquest saber fer a nivell local. És cert també que la marca perd un cert grau de control sobre la quantitat de l'experiència, la qualitat de l'experiència del consumidor, a canvi, doncs, de tenir aquesta flexibilitat o aquesta rellevància, diguem-ho així, a nivell local. Hi ha contractes de franquícia més tancats, hi ha contractes de franquícies més oberts, i hi ha franquiciadors millors i pitjors, i hi ha franquiciats millors i pitjors. També el que veiem clarament és un millor rendiment en aquest sentit del negoci online, donades les capacitats locals d'aquesta xarxa de franquiciats, el que hem dit fa un moment a nivell de logística, a nivell de pagaments i a nivell d'atenció al client. Òbviament que això té un cost, hi ha un cost a nivell de percentatge de marge que la marca perd aquí perquè ho ha de compartir amb aquest soci i en alguns casos, doncs, això pot ser que funcioni el model o que no funcioni el model. Hi ha uns comentaris sobre el tema dels problemes entre franquiciat i marca amb el moviment de producte. Sí. També, que comentaves amb l'exemple. Vale, si voleu, també hi ha algunes d'aquestes preguntes que si veiem que, ostres, que és una pregunta gran, nosaltres les podem, com si fos un pàrquing, les apartem aquí i si tenim temps després a la mitja hora final, però si requereix una reflexió més profunda, tampoc no tenim cap problema amb nosaltres després passar-ho, ja sigui per e-mail o com sigui, en les properes sessions, la nostra opinió o veure com ho podem fer. O la nostra experiència, compartir-la amb vosaltres també. I després, doncs, aniríem amb el grau més indirecte, per dir-ho així, on és el grau de menys control, on ja hem dit que a nivell físic, doncs, seria la venda més tradicional, com es diu, a nivell wholesale, i en el nivell digital, doncs, seria la presència a través d'aquests marketplaces, doncs, quan operen ells com a compradors i venedors. No? El control és l'opció que dona un menor control sobre l'experiència del client final per cadascuna de les marques, perquè això ve determinada per, en aquest cas, el client intermediari, per dir-ho així. Ara bé, també ens dona com a marca la possibilitat d'aprofitar el que nosaltres diem aquestes avingudes de tràfic, que ja poden ser digital i físic, generades per aquests distribuïdors o per aquests clients. Dius, home, al final, quan nosaltres decidim vendre, doncs, el Cort Inglés, el que saps és que t'estàs, que hi ha, i ara m'ho invento, doncs hi ha 1 milió o 10 milions de persones que passen tots els dies per dintre del Cort Inglés, llavors tu com a marca tens la possibilitat d'estar davant d'ells. Quan algú decideix vendre a un Zalando o a un Amazon, doncs el que saps és que hi ha 10 milions de clics que passen, doncs, tots els dies per la seva app o per la seva web, i et donen la possibilitat com a marca d'estar enfront d'ells. Per altra part, també té uns menors costos de penetració on mercats on la marca no està tan present
I precisament per això mateix, perquè pots aprofitar d'un tràfic que com a marca pues, et costaria molt generar i aquests clients pues, ja el tenen, aquest tràfic ja el tenen generant. No? I l'últim punt és que generalment els marges en els canals multimarca són més petits que en els models directes o direct-to-consumer. Està clar que aquí hi ha un canvi, no? És renuncies a marge a canvi d'una menor inversió i quan més a dalt te'n vas en aquesta diapositiva, pues més marges estàs tenint a canvi de que les inversions cada cop han de ser majors. Llavors, com he dit al principi, això no és un blanc o negre, no és correcte o incorrecte, tot pot ser correcte i tot pot ser incorrecte. I sobretot, el més important és serà correcte o incorrecte en funció de qui voleu ser vosaltres com a marca, on està el vostre consumidor avui i on estarà d'aquí 3 anys. I en funció d'això heu de trobar, com a vegades diuen, això sembla un Chinese menu, no? Quan vas a un restaurant d'aquests xinès, et donen la llista dels 105 plats i tu has d'anar escollint. I jo escolliré 10 que són els bons per mi, no necessàriament són els mateixos 10 que escollirà la Elsa, que segur que ella escollirà millor que jo, però són diferents. Ara, l'important és saber les conseqüències d'haver escollit aquests 10 i estar pues, preparat per poder fer executar bé un cop m'he posicionat en cadascun d'aquestes caixes. Vale, pues, a partir d'ara, i si o diguem, no a partir d'ara, fins aquí, i si he sigut capaç de fer una explicació coherent, crec que cadascú de vosaltres ha dit, ostres, pues, entenc o m'ajuda a posar com un marc on vull estar jo o la meva visió que tinc com a marca, on vull estar i el rol que ha de jugar digital dintre de la mateixa, de la meva estratègia comercial i dintre del rol que ha de jugar digital, les diferents opcions que tinc a nivell de monomarca o multimarca i les opcions que tinc a nivell de, diguem-ho així, propietat directa versus a una propietat indirecta. Llavors, ja, diguem-ho així, hem arribat aquí ja a saber qui volem ser de grans, on volem estar. Ara anem al següent pas, que seria com un següent capítol, que ens oblidem ja del món físic i entrem purament en el món digital. I abans de continuar amb la sessió d'avui i la propera sessió en aquest món digital, doncs volem donar algunes nocions bàsiques. Per alguns de vosaltres seran redundants, per alguns de vosaltres doncs potser us ajuda de nou a posar en un marc, diguem-ho això, una miqueta més estratègic, doncs alguns conceptes que van sortint en el dia a dia, no? I per nosaltres ens encanta aquest concepte del viatge del client, no? Al final, el rei és el client, és el consumidor final, i quan interactua amb nosaltres d'una manera digital, pues va seguint una sèrie de passos, no? I això és el que, pues, amb una terminologia més anglesa, es diu el customer journey, però crec que és molt important tenir-ho clar, tenir-ho sempre present, de nou, per decidir quina és la nostra proposta amb cadascun d'aquests passos del client, per no perdre el client i que algun d'aquests passos es converteixi en un salt al buit o perquè no tingui una experiència negativa, i també perquè hem d'intentar aconseguir la màxima rentabilitat un cop el consumidor ha fet tots aquests passos. Doncs comencem des del principi. Al principi hi ha una part de màrqueting digital i és tan important que hi haurà un mòdul específic parlant de màrqueting digital que al final, d'una manera molt simple, és aixecar la mà per dir-li a aquest consumidor aquí estem nosaltres, i cridar la seva atenció perquè giri la cara i digui, ostres, pues, es giri i et doni l'oportunitat de donar-li el bon dia. I això és que decideixi d'alguna manera fer algun clic que li porta a la vostra pàgina web. Això seria l'objectiu final de màrqueting digital, és intentar portar, és aconseguir el major número de consumidors en el que es diu amb el mínim cost d'adquisició d'aquests consumidors.
I són, en definitiva, els esforços que tots fem per fer conèixer la nostra marca i portar aquests usuaris a la nostra botiga online. Un cop els tenim, doncs els hem de donar una rebuda. I això és, com es diu, és el homepage i els landing pages. És on, un cop han fet aquest clic, és el primer clic on arriba. I aquest és l'aparador de la teva botiga. Si ens tirem enrere 5-7 anys, aquest primer aparador era un aparador on la gent parlava molt de marca i veies pues, des de les marques més de luxe, i a mi m'agrada molt l'exemple aquest del luxe, perquè si tu aterraves amb una marca com Gucci o inclús una marca com Louis Vuitton fa 7 anys a la seva web, aquesta primera, després d'aquest primer clic, igual tenies vídeos de 3 minuts, de 5 minuts, explicant-te la marca, que eren com molt eteris i molt com aspiracionals. Aquest mateix exercici avui en dia sí que hi ha alguna part de vídeos i alguna part de marca, però tothom tira a barraca molt més del que es tirava fa 3 anys o 5 anys. I sempre hi ha producte, producte, producte. El producte apareix ja en aquesta primera interacció i amb aquest bon dia. És a dir, per molt que jo sigui una marca, ostres, al final interactuo amb tu consumidor a través de producte i el producte ja juga un paper fonamental en aquest bon dia, en aquesta benvinguda que donem als nostres consumidors. Després, si hem captat el seu interès, aconseguim que passi una cosa molt important, que és que cliquen en aquesta pàgina de benvinguda perquè volen veure una mica més d'aquestes històries o dels nostres productes. I llavors és on els dirigim a lo que diem la graella de productes i les pàgines de producte. Les graelles, al final, són l'equivalent a les parets de les nostres botigues, de les taules de capacitat, de les parets de capacitat, de les lames de capacitat a les botigues de calçat. O sigui, en definitiva, doncs són això, són les parets de la botiga, les pàgines de producte, són els emprovadors o són les persones que en una botiga doncs, et donen informació de producte, aquí hem d'aconseguir que aquestes pàgines de producte donin la suficient informació rellevant perquè el consumidor faci un passet més que és dir, ostres, això m'interessa i ho vull ficar en el meu carret de la compra. Vale? On anem? Un cop estem ja en aquest carret de la compra, doncs passem al següent nivell, que és un nivell molt, molt important, que és el nivell del pagament, que és el que tradicionalment anomenat el checkout, és l'hora de passar per caixa. I aquí ja veureu, quan fem la sessió de checkout, el món que s'obre de diferents passarel·les de pagament, la diferència que hi ha d'uns països als altres i també les diferències de cost que té per a nosaltres com a marca utilitzar uns elements versus un altre. També hi ha tot un tema de legalitat, de nivells d'IVAs, de finestres úniques i, a més, en l'entorn europeu, del qual ja profunditzarem en el seu moment. Un cop el producte està pagat, doncs, com a client, consumidor, crec que és normal que tots ens entren les presses, el vol rebre, i ve la part, doncs, el que es diu el car to home, o en aquest cas és l'entrega, l'empaquetatge, l'unboxing i la recepció de producte. Aquest és el primer punt de contacte físic que tindrà el client des de que va decidir comprar amb nosaltres, amb la qual és un moment molt important i és un moment que en anglès es diu com surprise and delight, que seria com sorprendre i donar un caramel, per dir-ho així, perquè és un moment on pots sorprendre i aconseguir doncs, una lleialtat del consumidor envers teu molt important. I això ho dic perquè hi ha marques que això ho veuen com un cost, llavors és minimitzar el packaging més barat possible, la manera... Hi ha marques que ho veien com, ostres, doncs això és part de la personalitat que jo tinc com a marca i un element que em pot ajudar a diferenciar-me i a fidelitzar el meu consumidor. I crec que aquí hi ha una paraula que és molt diferent d'on estàvem fa 3 o 4 anys. Mireu, fa 3 o 4 anys, crec que en tot el que era entregues, les marques es van tornar boges en abans és millor.
I vam entrar, vam passar d'una entrega a 3 dies, era raonable, a 24 hores, i de repent, no sé si us en recordeu, però fa 3 anys moltes marques van començar entregues en 2 hores, en 3 hores, i invertint molts diners, posant molta tecnologia, fins que va arribar un moment que ens van donar compte que pel consumidor, a nosaltres, ens estaven causant un problema. Perquè comprar alguna cosa i que et diguin que te l'entreguen en 2 hores a casa, resulta que si a casa no hi ha ningú, és un problema. Llavors, veiem que de quan abans millor s'ha passat a fiabilitat i donar opcions. I avui les inversions més a nivell de tecnologia i a nivell, òbviament, també d'inversió estan sent a donar diferents opcions als consumidors de quan i com volen rebre aquest producte, i quan una marca diu alguna cosa es compleix al 100% per donar aquesta fiabilitat, més que, ostres, quan abans millor, quan abans millor, quan abans millor. I després hi ha l'últim element, que és el que diem la postcompra, que és que, perquè, ostres, al final no volem que la relació amb aquest consumidor acabi en aquesta primera compra, sinó que hi ha una part de suport i fidelització, i són aquests serveis que asseguren la recurrència i que els clients es converteixin, doncs, en ambaixadors de la marca, i al final doncs, siguin, doncs, un element més quasi de màrqueting teu, doncs, perquè parlen molt bé de tu. I aquest és un element... Això al final és com una carrera, no? Si com a marca arribes molt cansada en aquest moment final i ja dius, ostres, és que no tinc diners per poder posar un sistema de customer service digne, però al final t'acaba poder sortint en contra, i hauria valgut la pena més tenir unes inversions, doncs, més balancejades entre els diferents elements, perquè al final el consumidor s'ha de guanyar en cadascun d'aquests passos, però també el podem perdre en cadascun d'aquests passos. I hem de tenir molt en compte, doncs, tenir unes propostes i la capacitat d'inversió en cadascun dels diferents elements. Vale, doncs, continuem. Llavors, havent vist on ens volem situar, havent vist els elements d'aquest Consumer Journey, en funció dels diferents de les quatre caixes, no, que tenim a nivell online, diguem, si fóssim el responsable d'aquest negoci digital per cadascun de les vostres marques, doncs, quines són algunes de les coses que hem de tenir en compte, no? Dius, ostres, si decidim fer aquesta botiga online nostra pròpia, està clar, és la nostra flagship digital, tindrà les experiències més rellevants de la marca i tindrem la llibertat total amb la presa de les decisions comercials. Quins són els elements que haig de tenir en compte? Quin és aquest cost d'adquisició que tindré pels nostres consumidors? Perquè una cosa és fer la botiga, altra és que aconseguir que vingui gent en aquesta botiga, i quina serà la meva estratègia de retenció. Hem de tenir en compte l'alta inversió en tecnologia, i si ens volem internacionalitzar, pues és hem de tenir en compte que això també és una inversió extra important, i després, pues, que l'estoc serà nostre i tenim el risc de l'estoc. Òbviament, serà el primer punt de contacte amb aquest consumidor i pot ajudar a nivell d'omnicanalitat. Ja ho hem dit, que pot ser un catàleg extra en el cas de tenir també botiga física, el que es diu, pues aquest extended catalog, no? En el cas de que anem a operar nosaltres a través d'un d'aquests marketplaces, pues l'operació, la proposta de valor, també és molt controlada per nosaltres. El que estem canviant aquí és que haurem de lluitar per aquest tràfic, però un cop ja està dintre del marketplace. És a dir, seria com la diferència de tenir una botiga o un shopping shop dintre del Corte Inglés, on has de lluitar amb les botiguetes que tens al costat, però ja no lluites per portar la gent que està passejant pel Passeig de Gràcia a dintre, sinó que aquesta és la feina del Corte Inglés, però aquí seria a la que de l'any digital és el mateix, no? Si tenim un shopping shop digital dintre de Zalando, Zalando ja porta la gent a Zalando. El nostre rol serà aconseguir que un cop estan, pues, a dintre de Zalando, pues, vinguin a la nostra pàgina.
A nivell dels altres elements a tenir en compte és el control de preus i promocions pot ser total o parcial en funció dels diferents marketplaces i les negociacions que tinguem amb ells, i això té una conseqüència directa amb el risc d'estoc. I alguns que on el risc d'estoc és més per la marca, uns altres és compartit, i els altres doncs, el risc d'estoc doncs, pot ser pel marketplace i ells acabaran fent la seva estratègia final de descomptes per liquidar aquest producte. Hi ha diferents models operatius que ens permetran controlar els costos d'operacions d'e-commerce. Aquí, normalment, els marketplaces ells volen tenir una comissió i hi ha gent des d'aquest demanen un 30% de comissió fins a que els demanen un 15%. Òbviament, en funció de la marca i en funció dels marges amb els que es treballa, hi ha marketplaces on es poden perdre diners i només guanya diners als marketplaces, amb la qual cosa no interessa per res estar, i altres que poden ser una proposta comercial doncs, molt correcta. Un valor afegit és que ens pot donar la possibilitat d'oferir serveis de promoció que nosaltres com a marca no podríem fer, però aquests marketplaces ja tenen, sobretot amb la part aquesta que estaven dient d'aconseguir aquest loyalty per part dels consumidors finals i programes de fidelització, que normalment és un valor afegit que donen els marketplaces on nosaltres doncs, com a marca ens costaria més arribar. Si passem als models indirectes, hem parlat de la franquícia online. A nivell de la franquícia online hem dit que ostres, és una bona alternativa per la internacionalització i l'escalabilitat, perquè ens dona la possibilitat de córrer doncs, d'una manera més ràpida del que podríem fer amb els recursos propis, i al mateix temps doncs, a les fores en marca i continguts ha de ser fet per la marca per poder donar aquest franquiciat, no? Serien els ingredients que els hem de donar perquè puguin fer la seva feina. A canvi d'això, doncs, hi ha una sessió de part del control sobre l'experiència del client al franquiciat i com a franquiciat doncs, la necessitat d'assolir certs requisits de marca i experiència perquè al final no es dilueixi, diguem-ho així, aquesta experiència de marca. Un avantatge addicional, com hem dit, és que es pot oferir un nivell de localització i rellevància en un mercat local doncs amb un cost inferior per la marca del que seria si ho haguéssim de fer nosaltres mateixos, i es pot aprofitar doncs, per l'estructura que té aquest potencial franquiciat. No? I l'última opció doncs, seria l'opció de vendre, doncs, igual que amb un model més de wholesale, doncs, dintre dels operadors que tenen una presència digital, ja sigui el que es diuen pure players, gent que només opera en el món digital, o clients multimarca que tenen botiga física i també tenen botiga digital. Aquí és una proposta de valor fonamentada en de nou, aprofitar el seu tràfic i estar en marca al voltant de marques que ens poden ajudar a autentificar la nostra pròpia proposta de valor i qui som nosaltres com a marques. No? El risc de l'estoc, òbviament, en un model wholesale passa al client, amb la qual cosa proporciona molta més llibertat com a marca per dir, al final, la política de preus i promocions va a càrrec del client, i és cert que hi ha un potencial de canibalització entre la venda de les diferents marques. O sigui, sempre s'ha de lluitar doncs, perquè tu siguis la marca més rellevant, d'alguna manera, doncs, dintre d'aquest entorn multimarca. I, òbviament, com a marca, doncs, a nivell del cost que té la localització i la rellevància a nivell local, doncs, en aquest sentit és el mínim. És el que hem dit, estàs renunciant a marge a canvi de tenir uns costos doncs, molt, molt, molt inferiors. Vale? Llavors, el següent pas en el dia d'avui és començar ja a parlar una mica dels indicadors bàsics de, escolta, i en funció de què diem que el nostre e-commerce funciona o no, quin hauria de ser, ara ja que tenim la fulla de ruta, però la fulla de ruta dintre del cotxe o de per veure, doncs de nou, com estem funcionant en els diferents indicadors, més, òbviament, quantitatius és importantíssim, però també alguns que apunten amb una mica més d'elements qualitatius. Vale. Prenc la paraula per explicar-nos aquesta última part.
Com deia el David, ara parlarem d'unes mètriques que són unes nocions molt bàsiques que es tenen en compte per mesurar si el que estem fent a nivell digital ho estem fent bé, es pot millorar, però també per veure si va com teníem previst o no. Val? Llavors, el que veureu aquí segurament no sorprendrà a ningú perquè direu, ah, doncs això jo ja ho estic mirant en la meva botiga física actual o en el meu multimarca. El que sí que us volíem explicar és per què es fan servir des del punt de vista digital aquests indicadors, d'acord? Els de sempre, els típics que ningú pot passar per alt, són les vendes, òbviament, la facturació bruta, els euros que hem facturat en un període específic de temps, ens mostra l'efectivitat comercial de la nostra botiga. Val? Quan hem aconseguit, de tots els esforços en aquest viatge que us hem explicat, que hem fet en cada pas, al final del dia, quants euros han entrat a la nostra caixa, no? Després, hi ha una mesura molt important, sobretot en el món digital, que són les vendes netes, que és que de tot el fruit d'aquest esforç, que és una venda bruta, quan em queda al final del dia, quan li trec impostos, que ja no, ni els hi comptem, quan hi trec les devolucions. Per què? Perquè les devolucions són un factor importantíssim amb la venda online. Les persones que ens estan comprant en un entorn digital no estan tocant el nostre producte, no el veuen, no saben si els hi anirà bé. Quan els hi arriba a casa, havien vist una foto amb uns colors i arriba a casa i resulta que aquells colors no són els que ens pensàvem. Hi ha devolucions. Llavors, aquesta venda neta també és un indicador, a part de nivell comptable, que determina els ingressos reals que ha generat, també és un indicador que ens demostra com de bé estem tractant el producte dintre de la nostra botiga. Val? Com més fidedigna és el que després el client rep en aquell moment, no?, del desempaquetat, menys probabilitat de devolucions. Val? Llavors, hi ha una relació que pot semblar molt, molt subtil, però realment té un impacte molt fort entre com de bé presentem el producte a la nostra botiga, com de bé estan fetes les descripcions a les pàgines de producte, si hi ha una foto i prou o n'hi ha quatre, totes aquestes coses que estem fent que ens sembla que no tenen res a veure, com impacten després en la nostra venda neta. Val? El següent és la taxa de devolucions. Són les unitats que tens retornades entre les que has venut. Val? És el que us comentava. Dona informació sobre com de satisfet queda un client amb el producte. També la qualitat dels actius que tens a la botiga. Val? Si les teves pàgines són fàcils de llegir o no. Si has ordenat bé les coses. També et dona informació sobre el producte en si. Si tu estàs venent un producte que té talles o no té talles, si hi ha alguna tara, si el producte que estàs venent és fresc i quan arriba el client és del tot inservible. Si no, et dona molta informació sobre tots els passos que tu has donat a nivell digital abans d'arribar a aquesta compra. Val? El quart és el rati de conversió. Aquesta és l'estrella de la corona del món digital, per dir-ho d'alguna manera. Al final, el rati de conversió és de tota la gent que ve a veure la teva botiga, quantes ventes tens en nombre de transaccions, no en euros. Val? Quan es parla de estic convertint bé, estic convertint malament, o estic convertint per sota del que m'esperava, és que jo he fet uns esforços que normalment són molt elevats en portar gent a la meva botiga, val? Però després, un cop són a la meva botiga, com de bé ho faig per aconseguir que em comprin? Val? És també, com us diria, és també una noció molt, molt bàsica
per veure si haig de fer un tipus d'inversió específica en millorar els espais de la meva botiga o si, per contra, haig de fer una inversió més específica en millorar els pagaments, en millorar com s'està enviant, com està empaquetat, etcètera, etcètera, no? Llavors, hi ha el rati de conversió global d'una botiga i després es poden mesurar també ratis de conversió per espais. El món digital té un avantatge que pot ser bastant abrumador també, que és que et permet mesurar moltíssimes coses, perquè tot queda enregistrat d'alguna manera en algun lloc. Si ho tens bé, tot enregistrat, et pots fer un fart d'analitzar i mesurar moltes coses per arribar a un nivell de detall molt i molt específic. Val? Més indicadors rellevants dintre del món digital. El tiquet mig, aquí és 100% paral·lel amb el que seria una transacció en una botiga física, no? Quants euros aconsegueixes per cada transacció? Quina rellevància específica té aquest indicador en el món digital? Doncs, en la part d'enviaments, devolucions, etc., representa un cost molt important per qualsevol comerciant que estigui en el món online. Val? O sigui, tu cada cop que et fan una compra en una botiga física, poses a la bossa, ho entregues i s'acaba. No hi ha un cost associat a fer arribar aquest producte al teu client. En canvi, en un món digital, sí. A tu t'han fet una compra, tu ara l'has d'empaquetar, l'has d'enviar, ha d'arribar. Llavors, aquests costos són molt importants. Per tant, el tiquet mig, vale? Els euros per cada tiquet, t'indica si aquests costos seran més o menys elevats. Per què? Perquè tu pots estar venent més euros amb menys transaccions, amb la qual cosa estàs optimitzant més els teus costos d'operacions, o pots vendre menys euros per cada transacció. Per tant, cada transacció té una profitabilitat més baixa. Sí? Directament relacionat amb les unitats per tiquet. És a dir, si tu vens, fas 4 transaccions a la teva botiga d'una unitat cada transacció, això té uns costos operatius d'enviar 4 cops. En canvi, si tu aconsegueixes que la gent posi més unitats en cada tiquet, en cada transacció, això vol dir que tu has venut més unitats amb menys costos d'operació. Per tant, un cop més, és més rentable aquella transacció i, per tant, la teva botiga online es va convertir cada cop més en més rentable. Per això, en sessions posteriors veurem com d'important és fer segons quins esforços a nivell comercial i promocional per aconseguir que aquestes mètriques pugin d'1, val? Quan puja d'1 és més rentable, d'acord? Llavors, hi ha el valor mig del producte, que són quants euros de producte venut tens per les unitats que has venut. Val? No és el preu de venda. Val? Això porta informació sobre com es comporten els clients envers les accions comercials que fas. Val? Si tu fas unes rebaixes o una promoció per volum, això anirà fent variar aquest valor mig del producte que tu estàs venent a la teva botiga. Vale? I l'últim set de mètriques que volíem comentar amb vosaltres avui, que són molt bàsiques, estan més relacionats amb la navegació. Val? Com us deia, en una botiga digital es pot mesurar gairebé tot si ho tens ben configurat. Llavors, coses que es mesuren normalment per veure si ho estem fent bé, malament, si podem millorar segons quines coses, són l'anomenat click-through ratio, que és el CTR. Vale? Escoltareu parlar de CTRs.
El CTR és un rati que mostra quantes vegades un consumidor clica per avançar d'una pàgina cap a una altra o per anar enrere. Val? Això el que és molt rellevant per entendre com naveguen els nostres consumidors per les nostres pàgines online. Val? També t'ajuda a entendre una mica l'embut de conversió, no? Aquest viatge del consumidor que explicava el David abans, no? Per veure quants clics fa la gent per passar de la homepage a la graella de productes. De la graella de productes a veure un producte específic. Tornen molt enrere per veure un altre producte o segueixen endavant. Val? Llavors, aquesta mètrica ens explica d'una manera més qualitativa si el que estem fent, si l'experiència que estem oferint és satisfactòria o no. Com més elevat, millor. Val? El percentatge de rebot seria el contrari. És a dir, hem aconseguit portar gent a la botiga, però ens reboten, és a dir, els perdem, se'ns en van. Són sessions que s'interrompen en una pàgina. És a dir, que els consumidors ja no han passat el següent pas. Perquè és molt rellevant, això. T'ajuda molt quan les mètriques són molt altes o molt baixes, entendre si tens problemes en algunes de les pàgines. Val? Si tu veus que tens una bona navegació, tens un bon click-through ratio de la homepage a la graella de productes i de la graella de productes a la categoria de mobles de bany, el teu rebot és molt baix, és a dir, que la gent hi pot anar i cap problema, però de la graella de productes a la teva categoria de mobles de cuina, el percentatge de rebot de cop i volta puja moltíssim, saps que tens algun problema amb les pàgines de mobles de cuina. Val? Ens ajuda una mica a tenir una bona noció de com funciona la navegació. Després, la durada de les sessions és el temps mig que dura una sessió d'un client a la nostra web. Val? Una sessió és quan algú entra a la nostra web. Val? Llavors es comença a enregistrar. Quant de temps es passa navegant a la nostra web? Si és molt curt, vol dir que el que ha trobat no li ha interessat gaire i ha marxat. Val. Si és més llarg, vol dir que el que està veient li interessa i es va movent. D'acord? Per la web. I, per últim, les pàgines de sessió, per sessió, que està directament relacionat amb el que veiem a sobre. Val? Són el nombre de pàgines que un usuari visita durant una sessió a la botiga. Val? Aquí, doncs, de nou, ens ajuda a veure si els continguts, els productes, tot el que estem oferint, del que estem parlant, és rellevant pels nostres visitants o no. Com més pàgines visita, vol dir que hi ha més interès, que el que està veient li agrada. Ojo, també pot ser que és que estigui visitant moltes pàgines perquè no acaba de trobar el que busca. O sigui, aquí també hem de veure una mica, entendre una mica bé els patrons. Però a nivell general, si combinem aquests, dius, hi ha una mitjana de durada de sessions alta, diguem que 5 minuts. 5 minuts són molts minuts per estar en una pàgina web. Val? A nosaltres ens poden semblar pocs, 5 minuts no és res, però 5 minuts són molts minuts en un entorn digital. Val? Estaríem parlant d'algú molt interessat en la nostra pàgina, d'acord? Veiem que hi ha una durada de 5 minuts, però que s'estan veient 10-12 pàgines en aquesta sessió. Això vol dir que hi ha algú una mica perdut, val? Perquè les mitges, o sigui, són una mica més baixes en general, val? No hi ha una mitja de dir si estàs en 3, estàs bé, si estàs en 4, estàs malament. Per què? Perquè cada negoci té un producte diferent, té una naturalesa diferent i, per tant, és molt complicat donar una mitjana per tot el comerç. Val? Però si, per exemple, vosaltres entreu i veieu que hi ha sessions molt, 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 molt curtes d'un segon,
mig segon, etc. Vol dir que la gent ha estat clicant d'algun lloc i s'ha trobat amb la vostra pàgina i no hi volia ser. Val? O sigui que hem de fer servir tots aquests indicadors una mica per entendre quina és la, com s'estan relacionant els nostres usuaris amb la nostra botiga, amb les nostres pàgines. I a partir d'aquí treure conclusions sobre els esforços que estem fent. Estem invertint molts esforços en generar continguts molt rellevants, en mostrar molt bé el producte, en descriure bé el que estem oferint. Llavors hauríem de veure sessions més llargues, més pàgines per sessió, rebots més petits i més CTRs més alts. No? Llavors, aquestes mètriques com a tal, doncs com totes, no volen dir res, el que sempre les hem d'estar mirant envers els esforços que estem fent per veure si aquests esforços realment ens estan portant el que nosaltres esperàvem o no. D'acord? Vale. Fins aquí hi ha tot el material que volíem presentar avui com a contingut del webinar. D'acord? El que hem fet, i han anat sorgint algunes preguntes durant la presentació, i el que podríem fer ara, si us sembla bé, és primer de tot encoratjar-vos a si teniu alguna pregunta més o si voleu fer alguna aportació de la vostra part pel que hem estat parlant. Les podeu fer ara, les adreçarem. Jo hi hem anat apuntant algunes de les coses que han anat sortint, que seria poder un bon moment com per adreçar-les, però també us encoratgem a que ens feu arribar les preguntes que tingueu mitjançant el chat o el sistema de preguntes del propi webinar. Vale? Perquè ara tenim una estona per poder adreçar-les. D'acord? Hi havia una pregunta sobre la inversió mínima de diners i temps que caldria per muntar una botiga de barri, si té sentit. Vale? Clar, després d'això ha passat just a l'inici de la sessió. Uh-huh. No sé si aquí, després de tot el que hem vist, us fa veure-ho una mica diferent. Però jo us portaria un parell de reflexions sobre això. La primera és que entenc que és una botiga multimarca, doncs, on la gent pot trobar moltes marques i llavors hi ha la pròpia marca de la botiga. Normalment aquesta sol ser molt rellevant en un entorn local, no? La teva marca pròpia, independentment de les marques que tu estiguis oferint a la teva botiga, és el que farà que la gent vingui o no a comprar-te a tu. Llavors, té sentit tenir una botiga online? Com comentava el David, si el teu públic és donat a comprar online o es veu predisposat a transaccionar online, pot ser un gran recolzament a la teva presència física. Vale? Si no és així, no cal, pots reduir la teva presència online. No vol dir que no hagis d'estar online, però jo crec que hi ha una possibilitat, que és tenir una presència digital que no transacciona. Perquè tu existeixis en un món digital, la gent que et busqui et pugui trobar, però si no té sentit per tu fer aquesta inversió, perquè realment és costós, portar la transaccionalitat a la botiga física, val? Que seria un híbrid. És a dir, té sentit? Depèn de si tu veus que hi haurà molta transaccionalitat o no. Té sentit tenir una presència digital? Sempre. Perquè el que grans, petits, mitjans, siguin més vells o més joves, tothom ara mateix té un aparell de telefonia mòbil i hi ha la necessitat sempre d'anar allà a consultar coses. Llavors, allà has d'aparèixer.
també has de tenir en compte tots els temes de màrqueting digital que veurem durant el mes de juliol. Llavors, això ja per si són inversions que has de fer. Ara bé, si has de a sobre transaccionar i vendre el teu producte online o no, dependrà una mica del públic al que tu t'estiguis adreçant. Val? Hi havia una pregunta sobre el tema, bueno, més que una pregunta, era un comentari sobre les franquícies. Espera't, que tenim una altra pregunta que diu: transaccional només si públic jove? No necessàriament, però sí que has d'entendre com funciona el públic que tu tens i al qual et vols adreçar. Vale? Jove és complicat de definir. Val? Però si el teu públic està acostumat a comprar online i espera comprar el producte que vens, que no és una botiga multimarca de roba. Llavors, aquí hi ha un tema que és que si la teva clientela està acostumada a comprar roba online, sí que té sentit transaccionalitzar. Val? Per què? Pues perquè estàs oferint més hores d'obertura, per exemple, tens la possibilitat d'oferir més producte, val? O d'oferir-lo d'una altra manera. També pots fer servir la teva botiga online, que això ho fa moltes botigues de roba, específicament, com a catàleg dels teus productes. Uh-huh. Val? Potser no tens un ventall, la teva botiga física no dona per mostrar com t'agradaria tot el producte que tens, però sí la teva botiga online. Per tant, és una molt bona opció fer servir la teva botiga online com el catàleg extens de la teva botiga física, i d'aquí pots decidir si vols transaccionar o no allà. Si el teu públic és molt local i aquella última part de l'experiència la vols oferir de mà a mà directament i estalviar-te la inversió que implica els enviaments, l'empaquetat, etcètera, etcètera, pots redireccionar la transacció a la botiga física o pots habilitar-la i assumir també la inversió que implica tenir tots aquests enviaments, pagaments, devolucions, etcètera, etcètera. Okay. Llavors, seguim amb les preguntes. En una franquícia, si la central és qui gestiona la web, els franquiciats no tenim cap sortida de venda online i ens limitem a la física. Es podria obrir una web pròpia com a botiga online? No hi ha una sortida digital relacionada amb l'explotació de la marca. Aquest és un bon punt, eh? Oh. És un bon punt on ens hem trobat. Sí. Ens hem trobat diverses vegades. Sí, ara és això que estem com pensant en veu alta. La veritat és que l'Elsa i jo ens hem trobat en aquesta situació. Crec que la resposta és una resposta teòrica. La veritat és que és un punt dèbil de cara a un franquiciat. Havent dit això, el que hem vist en algunes marques és que del negoci de l'e-commerce fins a un 60% la gent que compra e-commerce decideix recollir el producte a botiga. Llavors, i de nou, sé que és una resposta una mica teòrica, però això vol dir que inclús en aquell franquiciat que no pot disfrutar de l'e-commerce, sí que l'e-commerce li està generant una font de tràfic addicional, perquè la marca el que sí que fa és posar-li, o sigui, d'alguna manera convertir-lo en un punt d'entrega per les ventes que es fan d'una manera online. I això, en el franquiciat com a poc, et dona la possibilitat de, quan tens un client entrant a dintre la teva porta, doncs vendre-li un altre producte o fidelitzar-ho també en l'entorn físic. I de nou, sé que
és una resposta teòrica perquè això és algo que ens trobem tots els dies i hi ha algunes marques que poden decidir, bueno, doncs deixem que el franquiciat tingui també una botiga online, que jo crec que és el menys dels casos, i la majoria de les marques que diuen no, el negoci digital és nostre. També hi ha algunes marques, crec que el món és divers segons les marques. Com ha dit la Elsa, en el món online tot es pot controlar. I jo també coneixo d'algunes marques que en aquell franquiciat consideren que està fent una feina per establir la marca en aquell entorn, i llavors, en funció de les ventes online, s'endú una comissió per les ventes, les entregues que es fan a la seva zona d'influència. Llavors, bueno, dius, jo com a franquiciat no tinc tot el marge, però sí que la marca d'alguna manera està reconeixent, ja que jo soc una gent que està creant valor per ells i m'estan donant una comissió per aquella venda que es fa digital. Una altra manera, alguna marca també el que he vist és dir que és el programa de fidelització. Uh-huh. És tu, en el moment que un client es fa del programa de fidelització a través d'un franquiciat, a partir d'aquell moment aquell franquiciat cobra comissió per qualsevol compra futura que aquell client faci, ja sigui, òbviament, en les botigues del propi franquiciat o amb d'un altre franquiciat o a pròpies de la marca o amb la web online. I això, doncs, d'alguna manera, no és que sigui el 100% probablement de la resposta, però jo crec que sí que obre el dir, bueno, doncs es comença a repartir aquest pastís d'una manera, doncs, una mica més raonable o coherent. O sigui, jo crec que hi ha algú de cara al futur que anirà per aquesta línia. Uh-huh. I si em permets, poder una altra opció que algunes marques permeten, altres no, i això ja, clar, depèn molt de la marca de la qual pertany la franquícia, és fer una distribució en marketplaces en nom de la marca a nivell local. És a dir, que el franquiciat pot vendre l'estoc que ja ha comprat en ferm en alguns marketplaces com a aquella marca. Això també et dona una presència online, tot i que no és una botiga física que tu controles 100%, sí que et dona com un canal de distribució extra per al producte que tu t'has compromès a vendre d'aquella marca. Mm-hmm. Repeteixo, i això hi ha marques que sí ho permeten i hi ha marques que no ho permeten, però és una sortida també en aquesta gran discussió entre franquiciats sí. I marques sobre el món online. Llavors, val la pena preguntar-ho, consultar-ho i veure si realment els tractes o els contractes que hi ha ho permeten o no ho permeten per tenir un canal de distribució extra a nivell digital. I perdoneu, però per continuar, perquè la resposta pot... També us dono un altre exemple d'algú que estan fent ara marques en les quals hi ha visibilitat total de l'estoc. Hi ha marques que el que fan és, per als clients locals, si aquell franquiciat que compren online, si aquell franquiciat té l'estoc que aquell client vol, li envien directament l'entrega des del franquiciat al client final, amb la qual cosa pues, té el marge total. I si jo com a consumidor compro una cosa que té franquiciat i altra que no té la marca, m'arriba amb un o dos paquets, també depèn de la marca, però la marca m'enviaria el producte que el franquiciat no té i el franquiciat enviaria directament el producte que ell té. Òbviament, amb un contracte de servei mínim perquè el consumidor senti que tot ve d'una fons comú i de la mateixa manera, no? Però jo crec que el que esteu plantejant realment és una problemàtica, diguem-ho així, que està sobre la taula avui en dia, i us estem donant doncs, 3 o 4 exemples de marques que veiem que estan fent coses diferents. Uh-huh. La resposta, de nou, serà en funció de la força que té la marca i la força que tenen els franquiciats o la visió que té la marca, doncs pots tirar més per una o altra, però crec que sí que hi ha avui respostes que minimitzen almenys aquesta fricció inicial que heu fet palès. Vam.
A veure, tornem a les preguntes. És bo tenir un catàleg digital a la botiga amb pantalla tàctil? Jo ara, la resposta aquesta és totalment personal, David Meire. No sóc un gran fan. Sí que hi ha llocs on funciona molt bé i hi ha moltes botigues on que són un cementiri de pantalles tàctils. Jo crec que també depèn una mica... Un exemple que funciona bé, Decathlon. El consumidor de Decathlon és un consumidor que està acostumat a l'autoservei, on hi ha molt poc personal. Llavors, doncs, per aquest consumidor hi ha una pantalla tàctica i arribar a casa i transaccionar ja, doncs, ho troben algo correcte. Hi ha a qualsevol botiga on crec que hi ha un tracte més directe amb personal de les marques, la veritat és que no estan acabant de funcionar del tot. De fet, s'ha passat més amb un model on el dependent o la dependenta amb un iPad o un iPhone gran tenen aquest Extended Catalog i quan hi ha la interacció física s'ensenya tota la col·lecció, més que un autoservei 100% amb una pantalla tàctil i res més. Jo crec que s'està evolucionant més en aquest sentit que no amb l'altre. Sí, jo estic d'acord. De fet, clar, també penseu que això, tant a petita com a mitjana escala, doncs és un volum d'inversió molt alt, pel que pot ser només una botiga multimarca. Llavors, té molt més sentit que sigui com un suport a la venda directa que no pas que promocioni una venda digital a la botiga, perquè això hem viscut diversos exemples on no mai acabat de quallar, no ho hem vist realment passar en un entorn, sobretot aquí a Barcelona. No? A veure... El sector artesà està en un moment molt complicat. Cap on creieu que hem de dirigir-nos? Normalment hi ha un alt nivell de producte, però no arriba al gran públic. Va, i aquesta també està com marketplaces tipus Etsy. Vale, entenc que estem parlant d'una producció petita d'artesania. Els marketplaces tipus Etsy són com una bona iniciació en el món de la venda online per artesans. De fet, crec que va sorgir així, no? Uh-huh. Et permet tenir com una mini botiga, val? On tu fas la teva exposició de marca, poses els teus productes, t'encarregues dels enviaments, etcètera, etcètera. Per tant, és una molt bona iniciació. Val? Coses bones per als artesans en general, com que la inversió és alta per tenir la teva pròpia botiga i a més hem de tenir una cosa molt clara, obrir una botiga online no vol dir pagar X mil euros per tenir la web i deixar-la allà, requereix una inversió de temps molt considerable en tenir-la sempre al dia. Val? Igual que no generem un aparador i el deixem allà més rere, més rere, més, l'aparador s'ha d'anar canviant, s'ha de netejar, etc etc. Amb les botigues online passa el mateix. Per tant, si ets un artesà petit amb una producció petita que has de fer tu, iniciar-te amb un model marketplace és bastant bona opció, val? Perquè minimitzes la inversió que es va fer inicialment, també et dona l'oportunitat de portar el teu producte en una, el que dèiem, les avingudes de tràfic, val? On tu, com a marca pròpia, és molt difícil que arribis, hauries de pagar molts diners en màrqueting digital per arribar. I llavors és com la prova de foc, com per dir, vale, aquest canal comercial té sentit per mi o no en té. Val? Etsy és un bon exemple a nivell d'artesania,
i també de manera internacional. Llavors tu poses allà el teu producte, gestiones la teva marca, segons com ho facis de bé, l'algoritme que té doncs, va pujant els teus productes o no, i et dona com una bona visió del que podria arribar a ser, si tindria sentit o no, generar la teva pròpia botiga online. D'aquests n'hi ha bastants a nivell local. Val? Llavors, també és molt important trobar la teva avinguda. No ho sé si fas ceràmica o si treballes amb pell o si pintes. Clar, pots anar a un generalista, tipus Etsy, o pots buscar un canal de distribució digital més especialista amb el teu producte. Llavors, què passarà? Doncs que les teves audiències es faran més petites, com més especialitzat, però la probabilitat de conversió serà més alta. Vale? Per una botiga petita és interessant el click and collect. El click and collect és interessant sempre per portar tràfic a la teva botiga física. Val? També, com us deia abans, des del punt de vista financer, a tu et surt més a compte que et vinguin a buscar el producte a la botiga que no pas enviar-ho. Val? S'ha de fer ben fet. És a dir, quan arribi el client ha d'estar el producte preparat, embocallat, pots oferir l'opció d'emprovar-te'l si es roba, que crec que sí, que és el mateix exemple que abans, o no. Has de tenir en compte totes aquestes coses. Però, en general, ben executat, el click and collect és una opció bastant bona per postar tràfic a botiga i per assegurar que aquesta part de l'experiència d'usuari, que la tens una mica més lluny del teu control, perquè, clar, estàs enviant i estàs posant la teva notorietat de marca en mans del que envia, doncs això ho tens una mica més controlat. Jo crec que és una molt bona opció i, de fet, en el tema del click and collect, el problema que hi ha més amb una marca gran és com incentives a la gent de botigues perquè no ho vegin, o sigui, perquè vegin que és una venda seva, pràcticament. Però en el cas que estàs parlant ara d'una botiga petita, això probablement no sigui així perquè és molt més fàcil de resoldre, en el sentit que pot ser molt flexible. Llavors, crec que és una d'aquelles coses que pots tenir el millor i alguns dels elements negatius no tens per què tenir-lo, amb la qual cosa jo crec que és una bona opció, sens dubte. A veure, botiga d'alimentació, xarcuteria, producció pròpia i multimarca. Si t'atreveixes a dir d'entrada sí o no? D'entrada sí o no a què? A portar el negoci digitalment, a obrir una branca digital. Hem fet proves amb el marketplace amb èxit escàs. I estem plantejant una botiga online pròpia. Vale. Clar. Depèn una mica del volum de públic que tinguis que estiguis esperant per la teva botiga online. O sigui, si tu tens una notorietat de marca àmplia, et coneix gent i veus que pot arribar a ser beneficiós, ho pots provar. Aquí hi ha el hàndicap també de tots els enviaments en fresc, que són més cars que els enviaments normals. Val? Hi ha moltes opcions d'enviament en fresc, però òbviament el preu d'aquests enviaments és una mica més elevat. Posar el teu producte en un... És que no entens bé. He fet proves, estem plantejant proves. Posar el teu producte en un marketplace digital té els avantatges de que no t'has d'encarregar de tota aquesta part en general. Val? Poder tindria més sentit buscar un multimarca o un supermercat
que ja tinc una plataforma digital que et permeti donar notorietat als teus productes dins d'aquell entorn i si veus que té sentit, doncs llançar-te a fer la teva botiga online pròpia. Jo, per afegir una mica el que està dient l'Elsa, amb un cas molt similar que han acabat fent-ho, hi ha hagut un element molt clar en l'adhesió de per què fer-ho i ha sigut augmentar la repetició de compra de la clientela actual o la clientela que ja tenien i facilitar el procés de compra. Llavors, i fidelització. Llavors, el que han aconseguit al final és un programa de fidelització bastant simple de punts. I quan interactues físicament a la botiga, el que és la transacció és molt fàcil perquè et llegeix el mòbil i directament ja et van, veus les teves compres anteriors, pots repetir la mateixa compra. Això, per una banda, et fa molt fàcil, diguem-ho així, la part de la transacció física a la botiga i, per altra part, a la clientela actual també els hi ha facilitat el poder comprar sense haver d'anar a la botiga. I això hem vist que ha pujat doncs, el tiquet mig i la redundància o la recurrència de la clientela i això, i a partir d'aquí, doncs, ara estan plantejant com poder anar a agafar clientela nova, no? Però només per aquests tres elements que he comentat és algo que els hi ha funcionat molt bé i és un negoci molt similar al que esteu descrivint aquí. Ara hi ha una pregunta sobre el tema de les subvencions que ha mencionat la Marta al principi, que us explicarà millor la Marta que no pas nosaltres. Sentiu millor així? Ara sí. Ara sí. Vale, un segon, doncs. Vale, perdoneu, el tema de les subvencions que hem comentat abans. El que nosaltres hem estat comentant és que nosaltres dins, o el que podeu veure si aneu a la nostra pàgina web, ccamp.cat, les subvencions, dins de les subvencions ordinàries, sempre nosaltres tenim un dels puntals, que és aquest programa de suport a la transformació digital de les empreses. Vale? Qui són beneficiàries d'aquest programa? Doncs ja sigueu autònoms i empreses de comerç al detall i de serveis, sempre i quan tingueu establiment a peu de carrer i també en són beneficiaris les parades de mercats, ja siguin sedentaris i no sedentaris. És important que, per exemple, si vosaltres sou una empresa de servei, mireu si esteu en la nostra llista de beneficiaris, o sigui, ja sigueu tallers mecànics, serveis fotogràfics, agències de viatges minoristes, bars, cafeteries, restaurants, etc. Hi ha tota una llista que a la nostra pàgina web trobareu. En què consisteix aquest ajut? Pues fins a un màxim del 50% i un import màxim de 5.000 euros, ja veureu tota una sèrie de despeses que són subvencionables, ja siguin webs personalitzades amb sistemes d'informàtics, màrqueting digital, formació en màrqueting digital. Aquí heu estat parlant molt de Marketplace, aquest any com a novetat també hi ha inclòs que també és subvencionable la quota anual i altres despeses directes necessàries per formar part d'un portal de compra, sempre que aquest tingui seu a Catalunya i que tots els seus continguts estiguin almenys en català, d'acord? És important també, deixeu-me fer un petit aclariment, que a part d'aquesta línia de suport a la transformació digital, a través dels fons Next Generation, mireu, ara mateix jo ara tinc una reunió amb la resta de comunitats autònomes per acabar de definir uns diners que ens venen a través de Next Generation que gestionarem directament des del CECAM.
important. Aquesta nova línia tindrà molts diners, tindrà 7,5 milions aquest any i 7,5 milions l'any vinent. En són beneficiaris els dos àmbits, tant les empreses de comerç al detall, d'acord? Aquí sí que només sou empreses de comerç al detall, per exemple. Per tant, si vosaltres sou un restaurant, un bar o una cafeteria, heu d'entrar per la nostra línia de subvencions de programa 3, de transformació digital. En canvi, si sou un comerç al detall amb establiment obert al públic, podeu escollir o bé entreu per la línia de transformació digital que s'obre aquest dia 16, el proper dia 16 a les 9 del matí, i que teniu temps de sol·licitar-ho fins al 13 de juliol a les 2 de la tarda, o bé entrar per aquesta nova línia de Next Generation, que encara no hem definit ni el nom, però que sí que us puc dir que tindrà un cofinançament més elevat. Estem parlant entre superior al 70% segur, també serà, us dic, una mica inferior al 100%, però que us recomanem que si qualsevol dubte ens truqueu al telèfon del comerç o ens envieu un mail i us intentem solucionar allà, de dir, escolta'm, jo sóc una associació de comerciants, però no demano, perdó, perquè també aquesta línia de Next Generation té com a beneficiaris les associacions de comerç. Hi havia alguna pregunta d'artesania. Artesania, hauríeu de parlar amb els companys de l'àrea d'artesania, que us poden ampliar més informació si hi ha alguna línia concreta, però aquesta va per les associacions de comerç i per les empreses de comerç del detall. Dir-vos també que no em descuidi que aquesta línia de Next Generation sí que serà una mica més àmplia. Acceptarem, per dir alguna cosa, conceptes de hardware que no podem acceptar per la línia 3 de transformació digital. Per tant, qualsevol dubte, jo us aconsello, perquè com que les casuístiques són molt diferenciades, doncs mira, jo tinc aquesta empresa, per quina de les dues línies creieu que he de fer la sol·licitud, si és que evidentment voleu fer una sol·licitud de subvencions. També dir-vos que són compatibles, podeu demanar-nos, ara m'ho invento, jo sóc una associació de comerciants, estic demanant tot de projectes de dinamització comercial per aquest programa 2 de suport a la xarxa associativa que obriu ara el dia 16, però també us demanaré per un projecte concret de transformació digital pels meus associats de cara al setembre. Des de Madrid ens han dit que aquests fons segurament ens els traspassaran passat l'estiu. Per tant, nosaltres, el nostre timing que tenim a sobre la taula és de publicar les bases i obrir la convocatòria un cop tinguem aquests diners traspassats per poder-ho fer. No sé si teniu més preguntes sobre aquest tema. Us deixo un altre cop amb l'Elsa i el David, però ja us dic que qualsevol cosa ens envieu un mail a comerc@gencat.cat i us resoldrem tots els dubtes. Gràcies, Marta. Se'ns està acabant el temps. El que farem, agafarem la següent pregunta que tenim aquí, i la resta, el que podem fer és les mirarem i podem passar com un resum de les nostres sí, respostes, sí, els nostres comentaris, per escrit perquè el pugueu accedir, d'acord? Aviam, aquesta ràpida. Degut a la gran extensa del mòbil, és rendible crear una app per posar QR a la botiga o millor promocionar la web per xarxes? Sincerament, jo no m'he trobat gaires apps que funcionin bé o que tinguin un retorn de la inversió decent. Crec que, sobretot si ets un negoci petit, has de centrar el tiro més i tens més opcions
amb la botiga online en si que no pas en la inversió en les apps. Crec que aquesta és una resposta que pot canviar en el temps. Avui, de nou, amb recursos limitats, aniria a promocionar la web amb les xarxes socials i tenir la millor experiència en la web i ja ens preocuparem de l'app en el moment que o baixi molt el cost de la inversió, en el moment de que els consumidors tinguin més apps que utilitzen en els seus telèfons o en el moment que la marca estigui en una situació de, crec, de número de clients molt més superior a la que esteu avui en dia. O sigui, per mi avui jo aniria per la pàgina web i invertir més en les xarxes socials, com dius, per donar-li visibilitat. Uh-huh. Quan el teu model de negoci és una botiga online de moda, on has de fer més esforços? SEO, SEM, email marketing, si vols aconseguir més tràfic? Aquesta és una molt bona pregunta que adreçarem 100% en el mòdul de màrqueting digital, que és durant el mes de juliol. Per tant, jo us diria que no us el perdeu, però per fer-te un 5 cèntims, has d'entendre bé quines diferències hi ha entre el SEO, el SEM i l'email marketing i quins esforços vols dedicar a cada un. Per què? Perquè aquí hi ha inversions que et rendiran molt més al llarg del temps i hi ha inversions que et rendiran en moments puntuals. O sigui, el SEO has d'invertir des del principi. Per què? Perquè tu has de posicionar bé en cercadors. I és una cosa que has d'anar canviant constantment per assegurar que tens visibilitat. Val? És com la inversió silenciosa aquesta, que no estàs veient. Les inversions en anuncis, doncs, són importants en moments específics de la teva venda i per tenir sempre una certa notorietat de marca. I l'email marketing, bueno, l'email marketing és un tema que amb el qual moltes marques tenen conflicte, per així dir-ho. Per què? Perquè és una... requereix molta inversió en recursos, perquè per enviar un email has de tenir un contingut decent, rellevant per enviar. Llavors és molt intensiu en recursos i és una palanca que funciona millor a recurrència i a fidelitat que no pas per aconseguir noves ventes. És molt ràpid, ja us dic, tenim dues sessions pensades per màrqueting digital on parlarem de tot això amb molt més detall. Val? I són les sessions que una és el 4 de juliol i l'altra, si no m'equivoco, el 18. Vale? Val. Crec que hem adreçat la majoria de preguntes. Moltes gràcies per intervenir tant i per fer la conversa més dinàmica. Acabarem amb el que us comentava abans de les eines. Nosaltres, després de cada webinar, publicarem algun tipus d'eina per posar en pràctica el que hem explicat. La que hem pensat per aquesta sessió va dirigida a quadres de comandament. És una eina essencial que tothom segurament té més o menys per la mà, ja que té un comerç. Val? Serveixen per entendre com està rendint la nostra botiga. Val? El que farem serà posar a la vostra disposició un quadre de comandament de mètriques bàsiques d'e-commerce. Val? Aquí veieu les mètriques que hem estat... algunes de les mètriques que comentàvem abans. Val? I el que... Re, quatre pinzellades sobre com funcionen aquests quadres de comandament. Aquest tipus de quadres és per fer un seguiment que se sol fer de manera setmanal en entorns digitals. Sobretot si tens cert volum de negoci. Val? Llavors, et serveixen molt per familiaritzar-te amb les mètriques, per entendre com funciona la teva botiga, per veure com has performat envers períodes anteriors o en els objectius que tu t'havies marcat i per tenir, doncs, aquest control de la teva botiga en tot moment. Llavors,
Hi ha moltes eines en el mercat que permeten automatitzar aquest tipus de quadres, val? El que és molt important és no ser molt no posar el llistó molt alt en quant a vull mesurar-ho tot, val? Des del principi, vull entendre-ho tot, perquè és molt fàcil caure en aquesta tentació i obsessionar-se amb aquestes mètriques i no aconseguir mai treure l'aigua clara. El que és més important és entendre bé la font de les dades, d'on sortiran aquestes mètriques, i saber com es relacionen entre elles i com es relacionen amb els esforços que estem fent nosaltres per gestionar aquesta botiga online. Llavors, aquesta eina es publicarà juntament amb el vídeo d'aquesta sessió perquè pugueu anar a mirar-lo, perquè els hi pugueu recomanar si us ha semblat interessant a altres col·legues, i la podeu fer servir. Llavors tindrem una sessió a finals de juny de posada en comú on podrem comentar coses sobre aquestes eines que us hem proposat, si hi ha dubtes, o adreçar altres preguntes que us hagin sortit mentre les fèieu servir. Vale? L'últim de tot, només parlar una mica dels temes de la propera sessió, que serà el dia 20 de juny, mateixa hora que avui, mateix format. És la segona part del mòdul de digitalització, i parlarem més profundament de com arrencar amb el comerç digital segons els nivells de recursos que tinguem. Val? Parlarem doncs, de les eines tecnològiques, dels serveis que s'han de subcontratar segons quin tipus de model volem fer servir, com navegar una mica tot aquest ecosistema d'empreses i serveis que hi ha al meu abast, doncs, des d'agències de tràfic fins a desenvolupaments, etcètera, etcètera, com navegar una mica això per tenir una mica... estar més familiaritzats amb el que ens podem trobar allà fora un cop tenim decidit que volem fer una botiga online, per exemple. Val? Llavors és una sessió on te baixarem una mica més a nivell de recursos, eines... i opcions a tenir en compte. I ja no ens queda res més, només donar-vos les gràcies per haver estat amb nosaltres. Ja són les 12, se'ns ha acabat el temps. Moltes gràcies, esperem que us hagi semblat interessant i també que estigueu allà el dia 20 i les altres dates que tenim preparades. Merci. Gràcies.